5, però Àvia l'Ax... Remei, l'Ax Ambusto, Gerard Quintana, Rosa Renom i Boris Ruiz. Molt bé, Déu-n'hi-do, Escolta, doncs anem fent vinagretes també perquè la gent ho vegi i digui, escolta, jo vull aquest llibre de 100 vinagretes perquè vull saber-ne aquestes i moltes més. Doncs fem-ho. Aquí ja tenim aquesta, que és la de l'albocat directament, que sí podria afegir el pebre... Que és l'albocat i hem posat sal, oli, una mica de pebre, per exemple. Exactament. Això ho podríem saltejar abans de l'albocat. Podríem... Mil i una coses. Mil i una coses, es pot fer de tot. Però això és per aprendre a la gent el punt base de la cuina. Aquí no estem per dir... Ensenyem una mica. Escolta'm, i això has dit que ho podríem fer, per exemple, amb una carn a la planxa, amb un peix... Acabat de sortir, calent del forn, calent de la planxa, nosaltres ho tirem per sobre, deixa refredar i té un contrast entre el calent que surt del forn i el fred, però amb el gust peculiar que té aquest albocat. Que normalment a la gent que té passió per l'albocat, aquesta vinagreta, quan la fem... Rubén. Al Rubén li agrada o no? A en Rubén li agrada tot. Tot el que faig jo. Som com una pareja de hecho. Però que la seva nòvia està allà, també. Ah, també. Però també s'uneix. Que no podem fer aquestes coses. Mira, ara farem una altra bàsica. Una altra bàsica. Aquests que hem portat avui és unes coses molt bàsiques. Farem tomàquet i llimona. I amb tomàquet i llimona farem una vinagreta? I ja està. És el mateix procés. I a partir d'aquí, vosaltres, l'imaginació, el poder. Perfecte, va, doncs ensenya'ns això, com ho hem de fer. Tornarem a agafar paper. Jo soc molt net, molt. Home, a la cuina s'ha de ser, no? A casa també em passa. Soc un net, escolta'm. Ja m'ho diuen, ets massa net. Ets massa net. Ets massa net. Això m'ho guardaré aquí. Els cuiners sempre ho fem, això. El què? Quan eixuguem una miqueta, ens ho guardem aquí, pam. I això. I el tomàquet. Tomàquet. Tomàquet de sucar millor. De sucar millor? Tenim un, que és el de Montserrat. Aquest podria tindre una família directa amb el de Montserrat, però que és molt similar, però amb una mica de matisos. En aquest cas, per això veus, fixa't quin detall que faig. Quin detall, Quin detall. Per només això ens mereixem 500 euros. Ha d'anar pujant la caixa, a mesura que... El director de la tele estarà aquí fora, ens estarà escoltant, segurament, sí. Mireu, ratllarem una mica de tomàquet. Ratllem una mica de tomàquet. Nosaltres ho anirem veient per aquí, la televisió evidentment no ho pot veure. Però bueno, s'ho imaginen, com va caient el... Bueno, una mica sí que es veu. Una mica el suc, d'acord? Ho deixarem per aquí al voltant. Això també ho tirarem, perquè... Ui. Que se'ns en va. Aquests morters són preciosos. Jo en tinc una casa. Són macos, però no són molt pràctics, o què? Sí que ho són, sí. Sí que ho són. L'únic que jo a vegades soc una mica amenaces. I clar, com m'estàs posant nerviós... Escolta'm, ara tindré jo... Jo és que, mira, rasco el tomàquet i ja no... Ai. Ja vaig a veure canvi, Vaig a veure canvi, on estic jo ara? On estic? Tenim aquí, sobretot, això ho tirem. Això ho tirem. Que ningú ho aprofiti. Que ningú ho aprofiti. Que hi ha molt marranots pel tub. Sobretot qui viu de solter a casa fa... Això, no. Intentem tirar-ho també. El que ens ha quedat a baix, que suposo que, bueno, ara ho podrem veure, és el que és així més... Exacte, això ho deixarem... Ja està, aquí ho veiem. Aquí. Molt bé. Així que no embrutarem massa. M'eixugaré una mica, això és important. Agafarem la llimona. La llimona, hi ha moltes també teories de la llimona la tens d'exprema amb un expremador, etc. No cal. No ens compliquem la vida. La cuina no és per complicar-se, i aquest llibre menys. Aquest llibre és la senzillesa posada en vinagreta, d'acord? I a més acompanyat de dibuixos macos, Ho posaré aquí. O no, Rubén? No, sí. Preciosos. Què he de dir jo? A més, ell dibuixa per Le Potage, per exemple, la revista Mataronina, que és de còmic. M'equivoco? Sí. No. Sí, no. No, és que a vegades no li paguen. No, man. Ara no ho vol dir. On no em paguen és el jueves. Jueves, però bueno, té nom. Té nom. Publico només a la part, diguem... A la part digital. A la part digital, que no llegeix ningú. Molt bé. Home, no serà tant. Sí que ho llegeix, no em siguis pessimista. Jo t'ho llegeixo. No siguis pessimista. Jueves, si m'estàs dient... Jo el llegeixo, perquè em diu que no ho llegeix ningú. No em tracta bé. No em tracta bé. Tenim això. Tomàquet i llimona, tot plegat. Tomàquet i llimona, d'acord? Una barreja per l'estiu perfecta. Per l'estiu? Per l'estiu i fins i tot, si nosaltres ara aquí i barregéssim altres coses que hem portat, com espàrrecs saltejats o carbassa, donaria un aire com molt... Quan dorms bé, allò que dorms bé, que et relaxes, doncs seria això. Seria això. És a dir, que el tomàquet i la llimona són una base que pots combinar perfectament. Amb moltes coses. El mateix carpaccio que nosaltres estem acostumats a pizzeries italianes, la mescla és bàsicament una mica això. Ens compliquem la vida. Afegint-li, evidentment, l'oli. Aquest és d'oliva. És important també el d'oliva, però perquè hi dona un color especial.
com Sevilla, aquella cançó, que és maca, aquella cançó. Que Sevilla tiene un color especial, no? Això mateix, sí, que la tinc cada dia a casa. Cada dia te la poses per despertar-te, no? Cada dia per despertar-me, sí. Em poso sardanes per despertar-me. Ah, sempre. D'acord. Dues, farem això que és maco, aquest raig. Semblem asturianos, a vegades. Asturianos, per què? Quan ens queda per fer? Perquè crec que tenim poc temps, eh? Oh, tranquil, amb aquesta i t'ensenyaré les altres. I si no ens dona temps, doncs cap problema. Uns 3 minutets. Mira, doncs t'ensenyo aquest. Ara aquí ho tenim mesclat, d'acord? Aquí el podeu veure bé. Sí, perfecte. Aquí el que farem és una mica de sal. Clar, això, dius... Escolta, més fàcil, no? És molt Fàcil i ràpid. molt senzill. La gent és que diu, la cuina és molt complicada. Per què? Perquè estem acostumats a llegir llibres aquells així. I que ja no hi ha foto.